Hola, bona nit, senyores i senyors, alcalde de Girona, senyor Ballesta, president de la Diputació, vicepresident de la Diputació de Girona, president de la Cambra de Comerç, president de la FOEC, regidora Glòria Planes, amics convidats, directora de Política Lingüística, director d'I-Digital de la Secretaria de Telecomunicacions d'Ani Marco. Amics, amigues, gràcies a tots per ser aquesta nit aquí. És un gran honor obrir aquesta nova edició dels Premis Digitals ETEC, que enguany celebra la seva 10a edició. I torna a ser un gran plaer veure la implicació i consideració de tots els presents cap al nostre sector i, sobretot, envers les persones i empreses que configuren i fan possible que aquest sector tiri endavant. L'any ha passat volant i amb aquesta fugida del temps, la nostra persecució per atrapar el futur i fer-lo a mida amb la nostra recerca i innovació permanent. Jo aquest matí, pensant en com obriríem aquest acte, m'ha vingut al cap el protocol TCP/IP, que és el protocol que fem servir quan naveguem per la xarxa. Aquest protocol fa 40 anys que està creat, fa 40 anys que està desenvolupat, continua sent el mateix que fem servir. I el temps va tan ràpid que per situar-me què passava fa 40 anys i aprofitant que avui teníem un referent digital premiat vinculat amb el cinema, m'he connectat a veure quines són les pel·lícules que es van premiar fa 40 anys als Oscars, l'edició del 1976, als Oscars d'aquell any. La tercera pel·lícula premiada va ser Rocky, fa 40 anys de Rocky, que d'aquella segurament recordarem la música de Rocky, les galtes de l'Stallone amb un primeríssim pla voltant amb càmera lenta. I les altres dues, la primera i la segona, la primera va ser una pel·lícula que es deia Network, que va ser un èxit absolut, i la segona, Tots els homes del president, que parlava una mica, parlava del cas Watergate i la dimissió posterior de Nixon. I curiosament aquestes dues pel·lícules parlaven de la potència de la comunicació i de la informació i de com era tractada, una en el tema dels ràtings d'audiència, televisió, i l'altra, la forma d'aconseguir la informació, com aquest tractament de la informació podia impactar amb les persones, amb els territoris, d'una forma brutal. Del que ha passat aquests 40 anys, dic això perquè la tecnologia ha introduït elements nous amb la comunicació de la informació, però la importància ja ho era fa 40 anys i continua sent-ho ara. De 40 anys cap aquí no en queda pràcticament res, en queden algunes velles andròmines que alguns guardem per romanticisme, en algun armari desaprofitat, algun Macintosh vell, algun mòdem de 14400, però d'allò només en queda el protocol, que continua sent el mateix, i tot un reguitzell d'indústria i un sector potentíssim que hi ha al darrere, que el que fa és transformar diàriament tots els àmbits de la nostra societat. Transforma salut, transforma cultura, transforma educació, transforma les relacions socials, les personals, transforma l'economia, transforma l'entreteniment. Avui, als premis de la 10a edició dels Premis ETEC, valorarem com el territori gironí, les seves empreses i persones contribueixen a aquesta transformació permanent. I aquesta transformació també inclou, a més, i això ho hem anat manifestant reiteradament, també inclou, per descomptat, la transformació del nostre país. Un país que és Catalunya, un país que toca reconstruir ara, que toca tornar a inventar i que cal fer-ho amb la participació de tots, absolutament de tots, sense excloure ningú. Ho dic perquè de construir i reinventar el sector tecnològic en té molta experiència i a més el sector gironí en té molta més encara d'experiència. Ho dic perquè som un sector que no ha deixat de créixer des del 2009, és un sector que ha crescut de forma continuada des del 2009, em sembla que som l'única província de Catalunya que ho hem fet. Ha crescut en nombre d'empreses, ha crescut en nombre de treballadors, que no en nombre de facturació, perquè malauradament aquesta crisi ha fet que el valor de la tecnologia baixi en comptes de pujar, que és el que hauria hagut de fer. Però som un sector potent i amb creixement permanent. Per tant, estic convençut que aquest procés engegat nou en aquest país comptarà amb nosaltres per participar-hi de forma permanent, tal com hi acceptarà l'oferiment que de forma també permanent la patronal ha fet en aquest sentit. I un segon missatge també breu i també adreçat a l'administració. L'administració és un dels principals motors de compra de tecnologia, això ho sabem tots, no?
Girona és un territori petit, amb empreses petites, amb dimensions petites, tot i que és el territori també de Catalunya amb més proporció d'empreses de 1 a 9 treballadors, però ens sembla que l'administració hauria de recuperar un altre cop el diàleg competitiu amb les petites empreses del sector. Aquest diàleg s'havia recuperat fa uns anys i l'hem perdut una altra vegada. Sembla que en funció d'alguns elements que nosaltres no podem controlar, aquest diàleg el perdem. Des de la patronal, des d'Entec, volem reclamar que aquest diàleg competitiu no es perdi i que les empreses petites tinguin, evidentment, un nínxol en la definició de projectes i que participin en la construcció i que siguin també considerades per l'administració com a canal potentíssim de compra i de demanda de tecnologia. Des d'Entec ja farem la feina de coordinar i d'agrupar aquests esforços i de diagnosticar què podem aportar, però creiem que l'administració és la primera que ha de considerar que això és un valor, és un actiu que ha d'aprofitar. Bé, vull també fer extensiu aquest oferiment al nou alcalde de Girona, el senyor Ballesta, perquè la col·laboració amb l'Ajuntament de Girona ha sigut permanent i a més ininterrompuda, i estic convençut que atorgarà, i que el seu equip així li haurà transmès, atorgarà el valor que té el sector TIC i la importància que li correspon i nodrirà aquesta entesa amb diàleg i compromís, de ben segur. Bé, amb Cambra de Comerç i amb FOEC tinc agraïments tan senzills com quasi filials, perquè vam néixer amb vosaltres i continuem aprenent i compartint. Agrair també als patrocinadors i col·laboradors de l'acte perquè ens permeten també reeditar aquesta edició i desitjo que aquesta gala dels Premis ETEC 2015 sigui un èxit i que les persones, empreses i institucions que siguin reconegudes s'emportin ben endins un missatge positiu que és que el sector TIC està compromès amb tots ells. Gràcies.